tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Ara dormo, tic-tac. Rin! Què hi ha? Oh! Seu, Eudald, seu. Eudald, seu, si no, no aixeco. 1, 2 i 3. Què hi ha aquí? El cargol? Sí, un cargol. Un cargol. A veure. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Caragol bové, jo també vindré. Seu bé. Tic-tac, tic-tac, ara dormo, tic-tac, rin! El ceroll m'ha despertat. Oh! Oh! A veure. Oh! Què hi ha aquí? Les nostres titelles? Les nostres titelles? Sí, les nostres titelles? A veure com fem les titelles. Va, així fan, els petits bonics titelles, així fan, 3 voltetes i se'n van, tot picant de mans, els petits bonics titelles, tot picant de mans, els titelles es fan gran, molt bé! Tic-tac, tic-tac, tic, rin! El ceroll m'ha despertat. Què hi ha aquí? Què hi ha? A veure. Oh! Què hi ha al sol? El sol solet! Què tenim al sol solet, Martín? Què tenim al sol solet? A veure, fem el sol solet. Sol solet, vinem a veure. Sol solet, vinem a veure què tinc fred. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. Tic-tac, tic-tac, ara dormo. Rin! A veure. Oh! Què hi ha aquí? Oh! Què hi ha? Què hi ha? Ah! Martín! Què hi ha, Martín? Oh! El peix peixet! Oh! Ai, el peix peixet! Peix peixet de la canya. Peix peixet de la canya al sarroner. Tic-tac, tic-tac, ara dormo. Tic-tac, rin! El ceroll m'ha despertat. Ui! Què hi ha? Què hi ha aquí dintre? Què hi ha? Oh, la lluna! Eudald! Sí, el Martín, que no la toque la lluna. Oh, i la Sara, la lluna, el Roger, molt bé. A veure com és la lluna. Com és la lluna? La lluna, la pruna, vestida de dol. Son pare la crida, sa mare no vol. La lluna, la pruna i el sol mariner
Son pare, la crida, sa mare també. A veure com li diem adeu a les caixes? Adeu, caixes! Adeu! Adeu, caixes! Adeu! Fins un altre dia! Adeu, caixetes! Molt bé!